Hola, famílies! Benvinguts un dia més al canal. Avui us presentem un maquillatge de fantasia pel final de curs dels domadors, els forçuts, les ballarines, les trapecistes, les malabaristes, les acròbates, totes, vale? Bueno, tots i totes. Aleshores, serà una base que serà tota exactament igual per la mateixa, l'única que canviarà serà el color de lo que fem servir. I si després algú us diu, pues mira, jo em vull posar aquí unes pegatines d'aquestes que venen de cara, que venen a qualsevol botiga que hi hagi maquillatge o... Sí. Ui, que sí. Cap problema, que cadascú, doncs, la imaginació és lliure. Em vull fer una estrelleta, em vull fer no sé què... Cap problema. Exactament. I aleshores... Abans de començar... Si sou nous pel canal... Benvinguts! Si ja passeu per aquí... Benvinguts! I si ens coneixem de tota la vida... Pues benvinguts, igual. I no us oblideu de... Donar-li like, de subscriure-us al canal i de donar-li a la... de donar-li a la campaneta perquè YouTube us avisi o no, no dels vídeos que pengem. Comencem. Començarem al principi. Vale, que és posar una mica de crema hidratant, de primer, el que tingueu a casa. Si no teniu, ja sabeu que no passa res. Vale, perquè si fos algo més professional diríem que sí, però ara no. I després anem a posar la base. Si els vostres fills són molt petits i us diuen que la base se la ponga Rita la Cantaora... Pues que se la ponga la Rita. Rita la Cantaora. Vale? No passa absolutament res en aquest cas, perquè és, no, o sigui, són nens petits i ho sabem. Aleshores... Jo faré servir avui aquesta, que és de l'Aurora, del NYX, que és el tono Vanilla. Em roba les coses, tu. Sí, jo crec que em vindrà una mica més clara, perquè ella és una mica més clara que jo, però és... anem a provar-ho, per canviar. A veure què passa. Sí. Vale, doncs, anem a començar... Ai, que l'altre dia... Això. Surti que hem disparat. Vale, es pot posar de moltes maneres. Ella el primer ja l'ha posat perquè, total, no té gaire més secret, que és agafar la crema i pitxo, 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 i ja està. Sobretot pitxo, pitxo. Vale, ens la posem aquí així. Sí, això cadascú doncs, ha d'agafar, anar a la botiga, si és torpe com nosaltres, i dir, una base per a mi. I t'assessoren superbé. O si no, pots anar tu i provar sort. També està guai això, a vegades, de dir, mira, aquesta jo crec que em va bé. S'ha de dir que les bases de... que no són de teatre són molt claretes, no tapen molt, i així, si feu servir algú una base de realment de teatre, tu et poses allò i és una capa d'aiguaplàs. Però bueno, sí. No passa res. Com que no la farem servir avui... Criolan, no? És la que fem servir nosaltres, sí, de teatre, de i allò és una capa d'aiguaplàs. Allò... Vamos. Si algú té una base de maquillatge de cobertura molt alta i així, pues, és una mica el mateix, sí, a fer. I després el corrector posarem aquest, vale? Que és el també de la mateixa gamma, que és el neutral tan. Tan, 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 tan. Vale? Llavors doncs, li posem una mica aquí sota les ulleres. Opa, obre. Si en teniu, si no en teniu, no passa res. I aquí, perquè després és... els ulls agafin millor. Així. Les que són més grans, de juvenils i així, s'ho poden fer elles mateixes, obre cap amunt, amb una mica de supervisió d'un adulto. Sí, més que res que no acabin amb tota la base de maquillatge i aquestes coses, saps? Que a vegades passen. Sí. Ah, no, havíem d'haver agafat l'altre. És que en tinc dos, però una cosa que vam fer i una és més fosca que l'altra. Ah, ja deia jo. Sí. Aquest és natural. Aquest és natural i l'altre és natural tant. Bueno, aquí no es veu gaire bé, però una és més fosca que l'altra. I llavors sembla una mica rotllo, m'apaig, ho acabo de veure. Però bueno, és igual, no passa res. No passa res. Aquesta més fosca no era per mi, era per un event que havíem de fer i havia d'agafar, li vaig agafar aquest to perquè era més fosc la persona i d'això. Llavors, doncs, com que per no tirar-la... És que a més la base aquesta que a mi em queda superclara i amb això... Vale, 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 que mola, però, mola. Però no passa res. No passa res. No passa res. Total, és per ara total, fer una mica... Total, Pasqual. De maquillatge. Després, continuarem pel tema ojos. Farem els ulls, després farem el coloret i tot això, perquè no sigui que agafem, estiguem allà pintant no sé què,
fem algun desastre que no haguem de fer, se'ns quedi tot les obres de discos aquí i tornar a desfer tot el que havies fet. Exacte. Més que res per això. Aleshores, com que hi ha trapecistes, malabaristes i sí, que cadascú va del seu color, ho farem molt fàcil. Avui triat el color que vulguis. Verd, va, que verd no me l'agafo mai. Vale, doncs agafarem el color verd i, depenent del vestit que tingueu, si és un vestit blau, feu tonos més blaus, si és lila, tonos lila, si és vermell, el vestit, tot i coses vermelles, podeu anar fent. Vale? Exacte. Llavors sí que és important el vermell i el blau tenir una mica en compte, perquè depèn com, pots, sembla que t'hagin pagat a un... Però bueno, us explicaré perquè quedi... Sobretot... Sobretot el blau, ¿vale? Perquè a vegades se te'n va la mà, et despistes o fas això i tens un problema. Ai, què t'ha passat? Què t'ha passat? Que és difícil, coses, ¿vale? Que passen. És difícil treballar amb aquest. Aleshores, farem meitat amb colors normals, de sombres i ojos normals, i l'altra meitat amb ceres, ¿vale? Aleshores, per exemple, el verd. Mira, aquí hi ha un altre to de verd. Pues mira. Farem, comencem per aquí. Aquests són les ceres. Sí, aquests són les ceres, vale? Primer farem les ceres i després farem l'altra. Farem un to verd més claret. Espera't, cara. A mi aquesta paleta m'agrada perquè és com de... Té... És com pastel. Sí, és per... són pastelets. M'agrada bé. No sé com queda, la cara, però m'agrada. Aquí farem així la meitat. Jo pintar els demés em costa una mica. És que, clar, estem molt acostumades a pintar-nos a nosaltres mateixes per sortir a actuar. I sí que pintem altres nens per pintar cares i tot això, però, clar, amb els nens fas coses molt diferents, molt sintètiques, diguéssim. Perquè... Perquè són nens i és el que hi ha. A més, quan fas tallers d'aquests de maquillatge i així, no pots estar 3 hores no, amb un perquè... nen perquè tens una cua al darrere. Creixen les criatures. Vale, llavors agafem l'altre color, que és així més fosc, i aquí fem l'altra meitat. Vale, serà ràpid i fàcil el maquillatge, o sigui que... Vale, llavors queda així com a dos colors. Sí, en algun moment dius, ai, pues mira, me pongo más creativo, ai, que il·lusión, que no sé què, puc agafar el groc, per donar-li una mica de color, que són del mateix això, i aquí al mig. Per donar-li com més dimensió. També, si sabeu que el vostre fill no para de moure's, pues, creativo. Sí, amb 4 o 5 anys, i amb 6, segons i com, dona justet, eh? O sigui, però igual les nenes que són més grans i, o les que ja s'ho intenten fer elles mateixes, doncs... Pot estar divertit. Posa cap endavant. Zoom casero. Zoomin. Zoomin. Zoom out. Vale, llavors això, més o menys, ja està, ja el tindríem. A després veure. Ja li farem... Que xulo. Més virgueries. Sí? Sí. Aleshores, tenim aquest de cera, que el deixem aquí. Nosaltres, com que tenim molts pinzells, ara per no agafar, parar, canviar, ai, me limpio el pincel, n'agafarem un altre. D'un altre, també, això. Aleshores, mira, aquí... Farem servir aquesta de NYX Cosmetic, també. Farem servir aquest que és més claret i després aquest que és més fosc. I farem exactament el mateix. El més claret a la part de fora, perquè així també és una manera de com diuen, d'agrandar l'ojo. Perquè si no, et queda... A vegades et pot quedar una miqueta birria. Bueno, però depèn del personatge que facis. És que, clar, si a vegades si has de fer... algun animal o així que tingui els ulls petits. Sí, això sí, però de moment... Sí, no és el cas. Sí, en el teatre normalment s'han d'agrandar els ulls, perquè si no, a l'escenari el que està a Pequín, està a última fila, no veu absolutament res. I així com a mínim també ajuda una miqueta. Ajuda molt a l'expressió. Llavors hi ha aquesta paleta, que hi ha diverses versions i així... Hi ha una que és exactament la mateixa, però fet de l'edició que vam fer del Pride, que són de fantasia, ahir són de bellesa, però de fantasia. Sí, perquè sobretot... tenen molts colors, no?, de l'arc-iris. Sí, no, i a part d'això, que és bastant dirigit a un tipus de públic molt específic, drag queens, i tot això que, a part de bellesa, busquen un color fort.
I aquí li posarem, li hem posat aquest verd aquí, vale, amb el dit, per fer una mica més el mateix com abans, no l'agafem tan groc i té una mica de brilli brilli de purpurina. Llavors, doncs una miqueta així, i amb el de difuminar, que és aquesta aquí així molt, molt fluffy, que li diuen. Molt suau, vaja. Sí, per difuminar. Llavors poses aquí així endavant. La diferència d'unes paletes a les altres és la que hi ha. La textura, no? De... Sí, la textura, els colors, un és més apagat, l'altre és més fosc i així, però després com que li posarem la purpurina. Sí, bueno, també, a veure, clar, a mi m'has fet un ull de cada perquè es vegin les dues tècniques, però si no, el fas tot d'una manera, a mi m'agrada molt, sí, els dos, eh? Bé, llavors agafem un llapis en punta, sense barallar-vos. Ai, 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 ara veureu que jo sé que igual que els nens... Quan em fan la línia... Ara veureu el que és fer-li a un nen la línia dels ulls. Va. Si som més grans i li passa això, agafeu i diu, te la fes tu misma! Pintem així per les pestanyes i intentem seguir una mica el color. Si la línia queda molt grossa o així, tampoc no us preocupeu, perquè així també es veu més a la distància. En el teatre es veu més bé. Si fos de carrer... O sigui, quan és maquillatge de teatre, si dius... Mejor pasarse... Que no, vale? Perquè de lluny no es veu res i amb els focos i tot no es veu res. I ara l'altre, i els llapisos, si són més cremosos, millor. Perquè així no has d'apretar tant. Sí, sobretot vas més ràpid, que per exemple jo, que és com una mica dramàtic, però m'estic portant molt bé, eh? Sí, t'hauré de fer amb la càmera, sí, però jo veure aquí se m'ha anat una miqueta amb l'esponja així, la passes o amb el corrector... I treus i ja està, però si no, tampoc us preocupeu perquè ja sabem com va el tema. Llavors, qui pugui, li pintem una mica el llagrimal, sobretot els grans, eh? Els petits petits, no perquè no es deixen. O sigui, grans I la Mar tampoc es deixa. Grans em refereixo 7, 8, 9, 10 anys i així, més petits... Sí. Tampoc és molt aconsellable, vale? Pintar-los així la línia d'això, perquè es toquen els ulls, es freguen i no d'això. Però ja els... No cal. No cal. Si els hi voleu fer aquí el rabillo, perquè, ai, mira que mones, i fas així, vale? Una mica, dius, bueno, pues, pues bien, però tampoc fa falta. Vale, ja s'ha de tenir una mica de tècnica de... Li enganxo així perquè no pugui sí. Obrir. Sí. I vas fent així un i l'altre, eh? I ara l'altre. Pot passar... Tanca els ulls així. Pot passar a vegades que passi això. Que per una banda, sobretot si feu ceres, que encara quan no estigui sec, que s'enganxi a dalt. Ai, sí, és veritat. No passa res. Difuminar. I te queda així una mica... I queda... Tanca. I queda així com amb una mica de profunditat de la cuenca, no sé què, no sé quant. I dius, oh, quin desastre, mira què m'ha passat. És que plora, ho he de tornar a fer tot, no sé quantos. Cap problema. Que si és per sortir al carrer o una cosa així, doncs... Pues, no, però jo potser... ja no aniríem així, jo crec, no? Jo no aniria així pel carrer. No, llavors doncs pues, ja dius, oi, doncs pues, mira, pues, és una manera de fer virgueries... Un poco a lo tonto. Bueno, al menos que a lo tonto a... casero. Casero. Y digo, oye, pues mira, me ha salido esto. Fem de l'error una virtud. Això mateix, que sempre, no, m'he equivocat, m'he equivocat. No. Ah, no. No, perquè un error pot ser un encert. Això mateix. Anem a fer... La cara. La cara. Cara, cara, cara. Farem servir aquesta, ¿vale? Que té molts colors i així... Generalment, aquest tipus de paleta, si és per fer servir de casa, com que fa servir dos colors, hi ha formats que venen un i ja està, però com que nosaltres ho fem servir per maquillar fora i altra gent i així, doncs ens va... Bueno, i molts personatges diferents, i ho fem servir l'Aurora i jo, que no tenim ben bé el mateix color ni els mateixos gustos. Sí, amb aquesta és de Tècnics Color... Tècnics Cosmètics! Tècnics Cosmètics, que... És, com vam dir, és low cost. I oi, pues por 3 euros. Pues, va molt bé. Hi posarem aquest així una miqueta fosquet, però no gaire. Vale, sempre feu... Perquè si no... són ampolls. Pensa que era sí, el de crema. No, són ampolls i si agafes i fas així... La pots tirar molt parda. Aleshores, millor començar a poc.
i anar fent i no liar-la al final. Si no teniu, tampoc passa res, ¿vale? No és que, no, si no tens, vas a arder en la caldera, no sé què, no sé quantos. No. Sí que ha quedat una mica mapatge. Sí, però ara ho està mirant i queda com molt dramàtic també, saps? Vull dir, Sí. com que anem de circ. Perquè és de teatre, eh? Si fos de carrer, que dius, me'n vaig a carrer normal, no. Que feu el corrector de vostra... Sí, no, no, o sigui, i si us passa això, borreu i torneu a començar. Vale, que no passa absolutament res, però que ho tingueu en Sí. compte. Vale, una miqueta més o menys. Després il·luminador, que agafarem un il·luminador qualsevol. Mira, avui agafarem la paleta Quin il·luminador? aquesta. Ai, Vale, sí! també tenim aquesta que és de NYX, que és huocromàtic, que depèn de com brillin, tenen diversos colors i brillen de diferents maneres. Si teniu il·luminadors, el que tingueu, no passa res. Si no, nosaltres aquesta en el festival la tindrem i I anirem podem... embadurnats. I anem embadurnant, vale? Però que sapigueu que si ah, pues jo tinc un il·luminador que m'agrada molt, que el tinc a casa, que no sé què, que les nenes hi juguen i tot això, cap problema. La podeu fer servir. Pues, amb la mateixa brotxa farem, com que és verd, la farem així com daurat. Aquest d'aquí al mig. El mateix. Una mica aquí. Aprofitant que tenim això molt, molt dramàtic. En los puntos altos de la cara, en los pómulos, no estic veient gaire bé el que faig perquè entre la llum i que no m'ho faig a mi mateixa i estic així de costat, no veu anar. Vale, podem posar una miqueta per aquí també, perquè és per teatre, eh? Si no, hauríem de ser una miqueta Sí, ha de més... ser una mica més exagerat que el que és normal. Que tu dius, ui, queda molt exagerat. Doncs pues més. Sí, perquè a més heu de pensar que bueno, nosaltres estem pensant aquests maquillatges per un espectacle de final de curs que fan de circ clàssic, amb la qual ja és exagerat en si mateix el concepte. M'agrada On està? aquest. Jo no sé fer que l'il·luminador se'n vegi com guai, però Però mola mola, molt. mola molt. I em falta la paleta dels coloretes, que no la Sí, veig. estava aquí fa un segon. Havíem d'aixecar una tapela a l'alfombreta de dels pinzells que tenim. Que nosaltres tenim... Mira, ens ensenyem. Tenim això, que no fa falta a vosaltres que ho tingueu, obre-ho. Ni molt menys, vale? Però com que nosaltres... Pels nostres personatges has de fer virgueries i així no pots estar amb un pinzell. Ara le pongo, ara le quito, ara no sé què, ara resulta que... No, i ho portem així un rotllo neceser per poder-nos-ho endur de viatge. Quan anem a actuar. Vale, després tenim aquesta des de Revolution, d'això són tot rubores, Sí, però n'hi ha colorete de tota la vida. tota la vida, sí. Però hi han dos que són com molt brillants, però totes les altres són mate. Vale, que també és low cost i sí que va molt bé. I llavors, doncs, el rosa aquest, el més fort que tingueu, si no, no passa res. Hi ha gent que posa l'il·luminador per sobre, hi ha gent que el posa per sota, una mica al vostre gust. Vale? I llavors dius, ai, queda senyora Pepis, oh, queda això, com fort que queda. Sí, Sí, però vale? és Però que ja és una no... mica aquesta cosa. Sobretot els que fan de domadors i tot, que s'han de veure una mica apallassats. Així, val? Potser les que fan d'acròbates i tal, no, potser no cal tant. Però les que fem personatges de domadors, que som apallassadetes, així, que es vegi ben pallasso. Vale, llavors, doncs, per acabar, li posem un pintallavis, el que tinguem, per exemple, aquest mateix, que W7. Posem així. Les grans s'ho poden fer elles, vigilant que no acabin amb Amb tot el un llavis. pintallavis A veure, així. i ja I ja està. està. Llavors, doncs, per últim, per si volem agafar i fer alguna virgueria, podem agafar el mateix il·luminador. I com que hem pintat amb verds, podem agafar-lo així, una miqueta aquí a l'ull, tancar. Li posem per aquí sobre, per exemple. No sé, eh? Ara mateix. Aquí en aquesta banda només li posarem aquí al davant. També depèn del temps que tingueu, clar, perquè hi haurà de tot. Hi haurà gent que li sobrarà molt de temps i hi haurà gent que pràcticament serà... Surto, em vesteixo i corro que vinc. A veure... Ah, sí que es veu una Sí. mica, no, l'il·luminador? És que a Sí. mi em costa de veure els dels il·luminadors. Sí. Sí que és veritat que n'hi ha que...
que són potentes. Els veu Vale? venir. Després podem agafar un eyeliner d'aquests de purpurina, també aquest és de NYX, però n'hi han d'altres marques i d'altres... Sí. Això, llavors aquí podem fer... Una mica a gusto del consumidor. I a l'altre li farem... Agafarem aquest, que és d'aquest color, també. Són els mateixos, eh? D'aquí així. Bueno, quan s'enfoqui... S'enfoqui. Ja està. I ara farem els xistes malos. Fins dintre de 10 Que minuts. és hora! No faré xistes malos fins dintre de 10 minuts, No t'ho vale? creus ni tu, no arribes ni a 5 minuts. Bueno, ja ens tanca l'ull, per exemple, si són més grans, la part negra la pots repassar amb un d'aquests, tot seguit. És més que res per fer-ho una mica diferent un i l'altre. Però que ho podem fer Bé, perquè com veieu vulgueu. que cadascú li pot aplicar la seva imaginació i posar-li els detalls com vulgui. Aquí farem unes boletes aquí, com de purpurina. Si li feu això, les floritures, jo aconsello primer fer amb negre i després passar-li un color d'aquests, perquè si no no es veu. Llavors, Sí, aquí. ressalta molt més. Val, per exemple, així, i aquest, així. Bueno, llavors, gent, aquestes són de papeleria, vale? Aquest és per paper, però no els feu servir. Però n'hi han d'aquest tipus, de floritetes i Sí, així, que són que són cosmètics. cosmètiques, amb pegamento cosmètic, que els hi pots posar, que no hi ha problema, que nosaltres no direm res. Bueno, hem fet el zoom casero, vale? I això seria la base per la que hem dit domadores, trapecistes, acròbates, malabaristes, Malabaristes, ballarines... presentadores del circ. Vale, llavors després aquí cada una o sigui, fa una mica El que vulgui a partir d'aquí. la seva versió. I ara anem a fer els bigotis pels domadors. Ah, sí. Que si no volen, Doncs no passa hi ha res. bigotis. Vale? Però perquè sapigueu també una mica com fer-los. Doncs parem, ens desmaquillem i tornem. O el fem... Aquí el fem damunt. aquí. Vale, doncs res, no he dit res, no parem. Anem a fer-lo aquí No he dit amunt. res. No hem dit res. També farem versió Me lápiz, coloco. versió d'això. Agafes aquí, vale? Fas la meitat i llavors aquí a gruixut, aquí fi. Llavors, en el circo hi havia la mujer barbuda, que si hi ha algú que vol fer de mujer barbuda, escolta, no direm res, tampoc. Sí, m'il·lusiones. Pues, cap problema. Vale, amb el llapis super fàcil i amb les ceres pues lo mismo. És És d'aquest visual. biselat. Vale, agafem aquí i al mateix meitat cap aquí. Aquí s'ha de tenir una mica més de precisió. Vale, llavors, per exemple, aquest el farem al revés perquè veieu com que podeu fer. Ja és per omplir-ho, paciència i intentar no sortir-se de la línia. Intentar Ta-chan! perquè just en el moment en què tu vas a fer la línia més de fer això fan Mama! I tu, No passa res. Vale, llavors aquí també el podem agafar i tenim la... Mira, que ens servia aquests. Això són Ai! sombra d'ulls, vale? Però, depèn de com la miris, és blava, depèn com la miris, és com daurat. Llavors, bé, jo això no ho sé fer. És tu cromàtica. Sí. Poing, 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 poing. Llavors podem agafar... I l'altra podem agafar aquestes purpurines. Agafem aquesta d'aquí negra. Les purpurines amb el dit, eh? No es veu massa. Sí, el blau sí, es No, el veu, eh? negre. Si no, amb daurat. Sí, a mi de purpurines crec que el platejat i el daurat són els que m'agraden Sí. més. I ja ho tindria. Sí, no, és que ara com que anava ràpid i no m'he rentat bé els dits, pues se m'ha sortit una mica. Ja està, però no passa res. No passa No passa absolutament nada, res. no No passa passa nada, nada. colega. Doncs ja ho Mucho tindríem, vale, no? goodbye. Que ens...
Trobarà el vídeo per fer el tonto. Però passa res. Que fins aquí, que moltes gràcies. Que fins la propera. Adeu!